Durant dècades, les Terres de l'Ebre han patit el peatge de l'oblit institucional, separades de Barcelona no per la distància, sinó per la visió centralista i metropolitana de la Generalitat. Les comarques del sud han sigut i són les gran oblidades. L'accés a la sanitat de qualitat és la que els correspon per protegir els seus ciutadans. Quan parlen de reorganitzar el sistema sanitari de l'Ebre sota els principis d'equitat territorial i proximitat, la resposta no pot ser una altra que un sí rotund. Fan un diagnòstic de la situació actualment encertat. L'extensió territorial, la dispersió, l'envelliment de la població i l'aïllament de les comarques com la Terra Alta o el Montsià. L'inconvenient és que pretenen gestionar la salut dels veïns de Gandesa o del Delta de l'Ebre amb els mateixos criteris aritmètics o de rendibilitat que s'apliquen a l'àrea metropolitana. L'Hospital Universitari Verge de la Cinta continua col·lapsat, amb greus mancances d'accessibilitat i aparcament. Això és un fet vergonyós que reitera any rere any. Propostes com potenciar els hospitals comarcals d'Amposta i Móra d'Ebre o crear un centre d'urgències d'atenció primària al Delta de l'Ebre són passos lògics, de sentit comú, i que s'haurien d'haver executat fa anys. El mateix succeeix amb el sistema d'emergències mèdiques, que la darrera licitació ha restat seguretat a l'Aldea o a l'Ametlla, posant en perill vides humanes. Cal revertir aquesta situació de manera immediata. No obstant això, els ebrencs i tots els catalans n'estem tips de declaracions d'intencions, de plans estratègics a 6 mesos vista i de promeses que no es compliran. El nou Hospital de les Terres de l'Ebre és qualificat un cop més d'infraestructura estratègica prioritària, però qui ha governat les darreres dècades a Catalunya i a Tortosa no ho han considerat una prioritat. Sou els mateixos que ara demaneu celeritat, sou els que heu permès la degradació del servei. El reequilibri del sistema sanitari no es soluciona ni amb ciment ni amb maons, sinó amb una solució de gestió de recursos humans i valors. Si volen un pla de salut digne, hem de garantir que les noves places de professionals es cobreixin sota el principi d'excel·lència i de respecte absolut cap als pacients, amb la inclusió d'un requisit innegociable, la defensa de la llengua pròpia, la defensa del català. Tot metge, infermera, celador que s'incorpori a la nostra xarxa sanitària ha de demostrar de manera efectiva que domina el català. No s'omplin la boca de paraules ni de projectes que mai arribaran. Saben perfectament que no ho assolirem mai mentre no siguem un país lliure i independent. Per garantir la sostenibilitat del sistema públic davant l'augment de serveis que es proposa, cal posar ordre. Els recursos són limitats i es financen amb els impostos dels nostres treballadors. Que les Terres de l'Ebre tinguin sanitat forta i de proximitat requereix un control estricte contra el frau en el padró i contra qualsevol tipus de turisme sanitari. Només garantint que els recursos es destinin prioritàriament als ciutadans i contribuents legals podrem disposar d'equips estables de geriatria de millor i millor equips d'atenció primària i una xarxa d'ambulàncies eficaç. Donarem suport a qualsevol iniciativa parlamentària que busqui la dignificació de les Terres de l'Ebre i el seu reequilibri sanitari. Catalunya, com reiteradament diem, no s'acaba a les portes de Barcelona. Serem implacables a l'hora d'exigir que el català sigui la llengua de comunicació dels nostres centres, que els recursos públics es gestionin amb rigor i que el nou hospital deixi de ser, d'una vegada per totes, l'eterna promesa de la seva campanya electoral.